¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Doncs aquí, a la segona hora, a Ràdio Curt, amb en Javier Domínguez, repassem què diuen els xurmanos avui després, amb la, tota la ressaca del Barça-Madrid. És evident que parlarem del tema. Bueno, podem obviar-ho. Sí. Si voleu, hi ha altres temes i podem obviar-ho. Però... Home, una miqueta. Però, no? Aviam, jo, el dia. Jo pregunto, us pregunto a vosaltres, i també a l'audiència, que potser voleu que us llegeixi què va passar ahir a la penya merengue de Forocoches. Home, doncs escolta'm, Jair, de veritat. Mira. És que em pots arreglar el dia. Ahir tots va haver un moment, els culers, eh? La resta de la gent és molt respectable, però va haver un moment que tothom va veure un forat negre en la seva vida. Home, és que, jo, és que fins i tot quan va marcar el Messi, sí, jo vaig pensar que no era possible. Quan va marcar el tercer? El tercer. Sí. Dic, ara marcaran un que valdrà dos al Madrid. Però si ja pràcticament va pitar l'àrbitre. Sí, va sí, donar no, no, gol i final, sí, directe, eh? No, pensava no, però... que afegiria un minut més, alguna... un moment, no s'ha acabat, un moment que el Ronaldo ha de fer un gol. Un moment que tiene que bajar Florentino, que me quería decir una cosa. Pito, igual a comida. Igual a comida. I s'ha acabat el partit. I l'àrbitre va dir pito igual a comida. I pito igual a comida, i la gent se'n va anar a sopar. Clar, perquè ja era hora. És el que vol dir, sí, perquè acaben llenant quarts d'onze allà. Bé, nois, doncs què va passar ahir? Doncs que ahir hi havia molta feina. Hi havia molta feina a la penya merengue de Forocoches, que també comenten els partits, sobretot si juguem al Madrid, al Barça, no? Doncs hi havia molts nervis amb el joc del Madrid. Per exemple, us llegeixo un dels primers comentaris. El cambio de Casemuro es imperativo. El cambio de... Ja li deien Casemuro. Casemuro, ja eh? Ja la gent ja no sabia escriure cap nom. Home, però Casemuro seria un bon nom per un defensa, sí, no? Sí. No el pots passar. Sí, eh? Casemuro està molt bé. Casemuro de Berlín. Però ell no és de... Em sembla que no és de pas alemany. No, jo diria que no. Bueno, allà hi ha molta barreja, eh? Sí, sí. Però que semblava en Casemiro jo no l'havia vist mai de prop. Ai. No és que hi anés al camp, eh? No. Però vaig acostar la tele per mirar-li la... Que l'han operat de galteres. Tenia com la cara botida. La cara molt rara. Sempre sí. Ha tingut aquesta cara, en Casemiro? No ho sé, per això ho pregunto, eh? Potser... No veu que no tingui al·lèrgia. Ah. Potser va menjar uns cacauets abans de sortir i se li estava inflant el cap, eh? Podria ser. Perquè jo li vaig veure una cara molt estranya, també, eh? És veritat. Doncs bé, hi havia molts merengues criticant a Keylor Navas. Sí. No, que el critiquen perquè fa temps que ha tingut algunes cantades importants, no? No està en el seu millor moment esportiu. I ahir, després d'una parada, algú va dir... Comerle los huevos a Keylor. Home, algunes parades de mèrit va fer, eh? Moltes. Va salvar alguns gols que estaven dins, pràcticament. Sí, no, molt bé, molt bé. Però clar, què passava? Que estava començant a créixer el neguit entre els merengues, especialment amb el joc indolent de Benzema, per dir-ho d'alguna manera, no? Ell és com així desmenjat amb Benzema, no? Sí, és veritat. Li ha d'anar tot molt bé. És molt bo, però ha d'anar tot molt bé. Si no, ell no hi posarà més del seu compte. Sí, no és un tio, no és l'alegria del camp, tampoc. No. No és Ronaldinho. No transmet molta entusiasme pel joc, ni res. No. I això no ho diem nosaltres, que ens agrada el Barça. Deien els madrilenys, deien... Dan ganas de saltar al campo a pegarle dos hòsties a Benzema a ver si espavila. Es anaven escalfant, eh? Ui! Però és que el següent comentari... És que no sé si puc llegir aquesta hora per antena, però el llegiré. Sí, home, sí, perquè, mira, com si fos la repetició de la matinada. Exacte. Eh? Vale. Este jodido viola perros... Oye. Ay, San José María. No le mete un gol y a la puta que lo parió. Però per què? Molts nervis. Però, ui, però és que... Però és que, escolta, anaven empatats, eh? Que sí. En aquest moment anaven empatats. Imagineu... Imagina't tu. Just després del gol de Rakitic... Menudo golazo del puto Barça. Benzema a tomar por culo. Va rebre hasta aquí, eh? És que mira que el Rakitic era dels que... Durant, fins que va marcar el gol, tots estàvem una mica... Bueno, noi. Sí, noi. Exacte, què passa, eh? Anda, tanta perruca rosa. Aviam si fas un passe bo, eh, tio? Doncs no. I llavors, clar, va haver una depressió galopant entre els merengues. Esto está finiquitado ya. Adiós, Liga. A centrarse en la Champions, porque si no, nos tragamos otro doblete culés y demos gracias a la Juve. Imagina't, eh? Com han canviat les coses en una setmana, eh? Ah, no?
És que ja veieu, és que el futbol és així, eh? Sí, sí, també. Superemocionant. És això? Sí. És com la vida. Va, és igual que la vida. Perquè... Algun altre tòpic? Voleu dir algun altre tòpic? La fira fàcil. Les... Després, què va passar? Vermella Sergio Ramos, no? Sí. Què va comentar el madridisme davant de la vermella Ramos? Creieu que hi ha suport? Home, sí, no. A veure, jo vaig després estar veient una estona del Chiringuito i deien que no era vermella ni de lluny, que, a veure, una entrada dura, potser tal, però no, era per expulsar-lo. Mireu, només llegeix un comentari, d'acord? Sobre aquest tema, un tio diu... I el subnormal aplaudi. Surt després de... És molt divertit seguir el partit a través de la penya merengue de Foro Coches. Molt, és divertíssim, et vas entrenant de tot el que passa. A temps real. Surt James. Aviam. I aquesta és la primera... Que és bo, eh? James sí. És bo, eh? I la primera impressió és aquesta. Però per què este senyor colombiano lleva una camiseta blanca? Directament. Van començar a ploure l'insults de tot, perquè sale este cojo, etcètera. Ai. Però, què passa amb el karma? Que tu t'estàs rient d'un jugador, fins i tot li estàs dient senyor colombiano, que ho és, eh? És molt educat, trobo. Molt educat. Se li podrien dir coses pitjors, pobre noi. Este senyor colombiano. Doncs marca James, hi ha un missatge que intentaré llegir amb totes les lletres que ha escrit aquest senyor, eh? Ai, ai, ai. Dels nervis, eh? Mireu. Textual, eh? Textual. Baums, hopsics, anamamarla, mama en la, hijosete de puta cabrones. Josete. Tot això per un empat, eh? Per un empat. Imagina't. Camin, un 86. Sí, esclar. I després, gent queixant-se moltíssim. Solo alarga dos minutos el cabrón. Vamos, que hay que ganar. Clar, hi hauria un moment que sí, quan marca l'empat a dos a James, dius, i ara caurà el tercer segur, perquè ara el Barça es desmunta i se'n va tot a fer punyetes. Clar, és que jo estava veient el partit allà, també les dues parts, hem de mirar les dues parts, estava veient el partit allà amb la penya dels Almugàvers, i quan va marcar James, allò era un cementiri. Directament, i no que encara perdrem, eh? Bueno, això ho deia jo, que som molt tribuner. Que sí, que sí. Perdrem, no, però a veure, i amb el Madrid i el Bernabéu, doncs... I contra 10, que encara juguen millor aquests tios, i Messi marxa Sergio Ramos, doncs està. Què va passar? Que va marcar Messi. Va marcar Messi. I 15 pàgines d'insults a partir del gol de Messi, que no les llegiré, evidentment, perquè podríem anar a la presó ara mateix. Però automàticament, després del gol de Messi, que allò va ser un tanatori, un tio trenca el silenci només per dir calvo de mierda. Messi. A qui li han dit, a Messi? No. Però sí que no, aquest no s'hi quedarà pas. De pelazo. No, a Zidane. A Zidane. Ah, molt bé. Li deien a Zidane. Ho has llegit després perquè hi havia segona part. En Zidane es renta el cap com jo, eh? Sí, sí, amb molta força. Però com que fa... Sí, és més atlètic, més fort, doncs clar, el tio ja s'ha esborrat tots els cabells. Clar. No, doncs a Zidane li van dedicar un últim missatge, que no cal llegir més perquè n'hi ha molts atacant molt... Però em quedo amb aquest d'un madridista que diu... Gràcies, Zidane. Tus muertos nos señalan el camino. Doncs avui hem fet aquell exercici sempre plaent de reviure el minut a minut d'un gran partit del Barça des de la penya merengue de Foro Coches, que tot i així s'ho prenen amb bon humor. Oh, Jair, sempre. Moltes gràcies. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.